Mercats com aquests són habituals els caps de setmana en moltes localitats dels voltants de Barcelona. Aquí molts aficionats compren els ocells per concursos de cant o simplement per tenir-los a casa. Però de fet, la normativa vigent de protecció d'animals prohibeix la venda i l'exhibició pública d'espècies protegides. Aquí no se pot criar pájaros en cautivitat de silvestres, perquè resulta que la legislació que hi ha no te permite tener hembras. Sí permiten tener machos, como aquí usted ha visto, que se pueden comprar. Bueno, se pueden comprar entre comillas, porque hay que tener una licencia de caza especial. Pero no se puede... Pero, pero tampoco, según la normativa, está prohibido venderlos y comercializar. Solamente es para uso propio. Només hi ha quatre espècies que, amb caràcter excepcional, poden capturar els ocellaires federats que participen en concursos de cant. Són la cadernera, el pinçà, el verdum i el passarell. Molts aficionats es queixen de la prohibició de caçar femelles i la cria en captivitat. El cos d'agents rurals va comissar a finals del mes passat 120 exemplars d'ocells frigílids en una finca del municipi de Fonollà, al Bages. Els ocells es caçaven furtivament i amb un mètode il·legal, la anomenada xarxa japonesa, una xarxa molt fina de 12 metres que els ocells no poden veure en els seus pols migratoris. Aquesta és una de les més de 1.800 actuacions que el Cos de Git Rurals va fer l'any passat en referència a la caça i comerç d'aquests ocells.